Els nens i nines Binissalamé s'han deixat les 10 aules prefabricades instal·lades al pati del Col·legi Nostra Senyora de Robines. Són els 450 alumnes que ara passen al centre nou. L'escola, que s'inaugura després de més de 10 anys d'espera, té més de 3.000 metres quadrats d'aules per dues línies de 8 cursos. Des que es van aturar les classes el 21 de desembre, professors i pares han col·laborat per traslladar tot el material necessari al centre nou. Realment, la incorporació havia de ser divendres, la conselleria va permetre una incorporació ajornada fins dilluns i la valoració, la veritat és que és molt positiva. Fa anys que necessitàvem espai i un centre nou adequat a les necessitats del poble i ara és el que tenim.